A veure, nosaltres aquí a Escrivà el que sí que fem sempre I que són, en definitiva són les que més ens agrada fer nosaltres, són les nostres pròpies creacions I aquest any en aquest sentit hem fet diferents animals. Que de totes maneres aquest any les mones que es vendran més són les del Barça. Que pensem que ara entrem en una època de... és com un combat a quatre salts, eh? Hi ha quatre Barças Madrids, Madrids Barças, eh? Vam començar fent celebrant el 5-0 del Barça Madrid I ara estem fent les manetes del 5-1 del Shakhtar I anirem fent manetes, ojalà en fem moltes més. M'agradaria també que la gent sapigués que aquí a Catalunya tenim el millor xocolata del món, cosa que em sembla que molta gent no ho sap. Aquí a Vic, hi ha la casa Chocovic, que és el que ens fa el xocolata. Xocolata del 72% de cacau, que això és molt important. A partir d'aquí li donem forma. Jo vendre ous així tal qual no m'agrada. M'agrada composar formes, o sigui, ajudar-me dels ous per crear formes I figures I personatges.